Bon dia. Les inspeccions s'emmarquen dins d'una campanya d'àmbit nacional, l'operació Chopin contra el frau fiscal. S'estan escorcollant més de 87 locals d'oci de 110 societats propietàries de discoteques i pubs a 11 comunitats autònomes d'arreu del país. Representen més del 20% de la facturació del sector de l'oci aquí a Espanya. Segons el Ministeri d'Hisenda, es tracta de la major operació fins a la data contra l'economia submergida. És una operació administrativa pel qual no s'esperen detencions. Aquí, a la discoteca Space, fins fa poc, els agents del Servei de Vigilància Duanera han estat traient caixes plenes de documentació. El Servei de Vigilància Duanera, amb tres vaixells, ha desembarcat a Eivissa cap a les 4 de la matinada. A les 6:30 del matí, quan encara alguns clubers sortien de la discoteca, funcionaris de l'Agència Tributària i alguns agents de la Policia Nacional, tapats amb passamuntanyes, segons han explicat alguns testimonis, han irromput en les oficines d'Espais. Ho han fet per poder accedir a la recaptació del dia i al funcionament ordinari dels sistemes informàtics. L'operació s'ha fet amb personal arribat de la península i acompanyes de 50 agents de la Policia Nacional d'Eivissa. Simultàniament, el registre s'ha fet a una segona discoteca d'Eivissa, Privilege. En els dos casos, els informàtics de l'Agència Tributària s'han posat a revisar ordinadors per buscar dades comptables. Es revisa si hi ha software de doble ús per ocultar la comptabilitat real. Els agents han sortit amb nombroses capses i, segons fonts de la investigació, s'estaven comptabilitzant grans quantitats de diners de les caixes fortes. La discoteca podrà obrir a nit, tot i que no serà fins a primera hora de la tarda quan els treballadors puguin entrar a fer feina. A Sant Rafel, una altra discoteca insígnia, també hi ha una dotzena de persones revisant ara mateix ordinador i les caixes fortes. Es fa amb un gran secretisme. Les investigacions aquí a Space i al Privilege arriben just l'endemà que el jutjat hagi decretat la llibertat provisional pels quatre detinguts per l'operació Amnèsia. S'han dictat mesures cautelars pel propietari Martín Ferrer, pel seu fill, pel comptable i també pel director de la discoteca. En concret, compareixença periòdica davant dels jutjats, també prohibició d'abandonar el territori nacional i retirada del passaport, una causa oberta pels presumptes delictes contra la hisenda pública i blanqueig de capitals.